Té la paraula ara el representant de Podemos per un temps màxim de 4 minuts. Sí, gràcies. En efecte, l'abús d'antibiòtics en la producció ramadera intensiva és un problema des de fa ja molt de temps. Com que estem d'acord amb el que diu aquesta proposició de llei, encara que són mesures volem dir que, i per això hem votat a favor, volem dir que des del nostre punt de vista no aporta res respecte al que l'administració està ja obligada a fer, però a més erra tant en l'objectiu com en la forma d'abordar-lo. La normativa europea és molt completa i hauria de donar garanties suficients de seguretat alimentària, però, com en tantes altres qüestions, no s'està aplicant estrictament perquè no comptem amb la quantitat de personal suficient per controlar el seu compliment. I per què no tenim suficient personal per vigilar el compliment? Tal volta el problema de l'infrafinançament i la taxa de reposició tinguen alguna cosa a veure i el partit proponent d'aquesta PNL també en siga en part responsable. Però també hem de dir que en molts casos es dona de facto una venda lliure de medicaments. Els ramaders adquireixen medicaments i la pròpia empresa venedora els subministra la recepta a posteriori, signada per veterinaris al servei de l'empresa, el qual constitueix una pràctica totalment il·legal. En moltes comunitats la recepta és electrònica i en temps real, la qual cosa afix possibilitats de molt més control. De fet, el que volíem assenyalar sobretot és que el problema de l'abús d'antibiòtics en ramaderia i la creació de superbactèries és més una qüestió de model de producció que de sanitat. Els fàrmacs veterinaris, molts d'ells molt similars als empleats en éssers humans, es fabriquen en el tercer món amb costos molt baixos i estan destinats a un ús extensiu. És a dir, que es barregen amb el pinso moltes vegades en el mateix sòl de la granja. El seu objectiu és provocar un creixement més ràpid en l'animal, en impedir que desenvolupi malalties bacterianes de manera que complisca el seu cicle fins a l'escorxador més ràpid i així poder encaixar abans una nova ventrada. Així s'escurcen els períodes de cria, s'estalvia i s'incrementen els marges de benefici. D'aquesta manera, l'animal els ingerís o no. Si els ingerís, els antibiòtics entraran en el seu organisme i es processaran, podent acumular-se en les vísceres, la carn i la sang, però a poc seran excretats al medi, la major part de les vegades sense metabolitzar. D'ací podran anar al subsol amb els llevats o la pluja i passar a rius, llacs o canals de consum humà d'aigua. Si l'animal no els ingerís i queden en el sòl o no són degudament reciclats, passaran també al subsol i d'ací a les aigües subterrànies. El gran problema d'aquestes substàncies és que la seva presència massiva en el medi provoca els efectes contraris als quals estan destinats. Fan que els bacteris mutants capaços de resistir-los s'imposen i prosperen, creant focus de superbactèries. Si després una superbactèria ataca a una persona, és possible que aquesta no tinga forma de guarir-se amb antibiòtics i acabe fins i tot morint del que d'una altra manera seria una simple infecció. A més del problema de les resistències amb aquest ús massiu d'antibiòtics, hi ha risc que residus de medicaments passen a la carn de consum. Per molt exhaustius que siguin els controls, mai són totals i sempre pot una partida d'animals que tinguen residus. Per últim, està la qüestió de l'acumulació en l'organisme del consumidor de xicotetes quantitats repetides de residus. Amb tot això, el que volem dir és que la solució definitiva del problema és més la promoció de models de producció diferents, menys intensius, més respectuosos i sostenibles. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora diputada. Té la paraula per un temps.